Hola, friquis! Anem a pujar a Fury. És una Infinity Coaster de Gerstlauer, estrenada el 2019, crec, i té un sistema de votació dintre el vagó que pots votar si vols anar de cara o d'esquena, fet que fa que sigui una coaster única en el món. Hola, sóc el Dani i la meva passió és visitar els millors parcs temàtics del món. Anem a veure quines sensacions ens proporciona. I ens toca... Uepa, de cara. Ui, ara hi ha més cua, eh? Va, Això és boom, molt ràpid? bon molt ràpid. Sí. Ara va. Suau, suau, suau. Ué! Què? Sí, home, no hi ha comparació. On va parar? Et deixo aquí el punt de vista de quan ens va tocar d'esquenes i segueix-me per descobrir més muntanyes russes úniques com aquesta.